Soc la Núria Crespo, vinc en representació de la companyia de teatre Incesables, que és una companyia de teatre emergent que està fent ara mateix treball de creació de diferents obres. Estem intentant entrar en el circuit de teatres de Barcelona, que és el més complicat, i fem servir el cant, la dansa, el teatre de text i diferents tipus d'arts. El fet de poder tenir un espai on poder venir a treballar, on poder fer tot aquest treball a l'ordinador, tot aquest treball de taula, que és molt necessari a les companyies autogestionades i que molts cops només veiem l'obra de teatre, però s'han d'enviar molts mails, s'han de fer moltes trucades i s'ha de fer molt de treball de taula, que l'Espai Beta és una superoportunitat per poder tenir aquest espai per fer-ho. Crec que l'Espai Beta és una excusa molt bona per enganyar-nos els uns als altres per fer coses. Jo espero dels meus companys que m'enganyin per fer moltes coses i pretenc enganyar els meus companys per fer moltes coses. I crec que puc oferir-los ja no només a nivell de les obres o coses de teatre que puguem fer, sinó també com a actriu tinc eines de discurs en públic que poden ser molt útils per tots els tipus de treballs que ells fan i crec que, si els interessa, els hi puc aportar. I ens podeu trobar a Instagram com cia.incesables, també estem a Facebook, i a mi personalment em podeu trobar a Instagram com a nuriacrespo.actriz.